doncs porto 8 anys jugant a vòlei, és el meu segon any a l'esport universitari. Hem aconseguit guanyar les semifinals a l'actual campiona a la UB. L'any passat no vam aconseguir fer equip per falta de jugadors i la majoria tenim 4 o 5 jugadors que estem competint a Superior 2, que és la segona divisió estatal, i bé, la final hem començat molt bé. Al final del primer set hem baixat, ens hem relaxat i ells amb molt bon joc ens han sapigut remuntar i llavors a partir del segon, tercer i quart set ja hem sapigut fer el nostre joc i podem portar-nos la victòria. Ha començat una mica fotut per nosaltres, amb un set que se'ns ha complicat, però sabíem que si portàvem el ritme al nostre terreny i si fèiem el nostre joc al final sortirien les coses. Llavors, també valorar la feina que ha fet la Politècnica, ens han donat més guerra de la que potser en un principi podíem esperar. Ha fet un gran partit, però nosaltres també hem sabut mantenir el nostre ritme i esperar que arribés a les fases del partit que nosaltres ja teníem preparat, de com jugar contra un equip així. Així que al final s'ha posat tot on nosaltres volíem i una mica així ha sigut la final, amb aquests moments una mica incertos de totes les finals, però al final jo crec que la feina està ben feta i hem posat el partit on volíem.